Bé, bon dia a tots i a totes en aquesta sessió inaugural de la Conferència Internacional de Turisme Sostenible en el marc de la nova agenda urbana i en el marc d'un debat indubtable de model de turisme a la nostra ciutat i al país, i jo diria a totes les ciutats globals del món. Aquest és un debat que ara està més viu que mai. Vull saludar especialment la presència de l'excel·lentíssima presidenta de la Diputació de Barcelona, la Mercè Conesa, del director general de l'Agència Catalana de Turisme de la Generalitat, Xavier Espasa, de Tomàs Azcárate, president de l'Institut de Turisme Responsable, evidentment del senyor Xavier Gibert, de l'Agustí Colom, el nostre regidor d'Empresa i Turisme, de Miquel Forns, diputat de l'Agència de Turisme de la Diputació de Barcelona, i de la síndica de Greuges de la ciutat, la senyora Vilà, i tots els que ens acompanyeu i heu volgut compartir amb nosaltres aquesta sessió inaugural, que té com a objectiu emmarcar el que serà el debat que es produirà durant tota la jornada. Jo vull començar per donar l'enhorabona als organitzadors, tant de l'Ajuntament com de les institucions que ens han volgut col·laborar o cooperar, de les tres institucions. Jo crec que aquest clarament també és un dels temes que requereix de la coordinació institucional, perquè és veritat que Barcelona és qui rep el gruix en aquests moments del turisme al país, però també és la porta d'entrada del turisme al conjunt del país, i per tant és un debat que s'ha de fer de forma coordinada. Una conferència que s'inscriu dins de l'any internacional del turisme sostenible per al desenvolupament, que Nacions Unides ha declarat que sigui aquest any 2017 i que situa justament els governs locals com a grans impulsors de les polítiques de desenvolupament humà i sostenible. Aquests debats es produeixen no només a Barcelona. Nosaltres amb l'Agustí Colom hem tingut la possibilitat ja d'organitzar des de l'Ajuntament trobades amb altres ciutats globals que tenen exactament les mateixes sintomatologies, podríem dir així, del turisme global. Patim les mateixes conseqüències directes d'aquest model turístic i també les derivades, que no estan estrictament en el context de la indústria turística, sinó que té un impacte directe sobre les ciutats i sobre la forma de viure a les ciutats globals del món. Aquest turisme, aquesta indústria turística, és evident que s'ha de posar al servei de les ciutats, no al revés. I posar el turisme i l'indústria turística als serveis de les ciutats vol dir posar-ho al servei de la seva mobilitat, de la seva convivència, del seu desenvolupament econòmic global. I és evident que una ciutat com Barcelona, que ha rebut 7,5 milions de visitants, amb més de 19 milions de pernoctacions hoteleres, és evident que aquest és un debat que s'ha de fer, i després, evidentment, unes administracions, en aquest cas l'Ajuntament, la Generalitat, que han d'actuar. Han d'actuar, insisteixo, per posar la indústria del turisme al servei de la ciutat i no l'inrevés. L'existència d'aquests reptes no ens han de fer perdre, del repte aquest de posar la indústria turística al servei de la ciutat, no ens fa perdre de vista en cap cas que el turisme és una indústria de primer nivell, és una font de creació de riquesa, és un bé des del punt de vista de model econòmic preuat per la ciutat i pel país, que genera, en el nostre cas, un 14% de la riquesa que genera a la ciutat de Barcelona, 150.000 persones ocupades a la ciutat directament amb aquest servei, amb aquest sector, la qual cosa dona una dimensió de la seva importància i que, a més, en temps de crisi, en el pitjor de la crisi, era un sector que encara creava ocupació i, per tant, ens va ajudar a resistir als pitjors moments de la destrucció d'ocupació a la ciutat. Ara, afortunadament, hem començat a treure el cap i hem recuperat gran part de l'ocupació que s'havia destruït durant la crisi econòmica, però en aquell moment es van crear 17.000 nous llocs de treball, un increment del 23%, la qual cosa dona també una magnitud de la importància d'aquest sector per a la ciutat. Ara bé, tenim el repte de la sostenibilitat que passa per la qualitat del turisme. La sostenibilitat no és un debat que sigui exclusiu del turisme, és evident. La sostenibilitat és ja una exigència del conjunt del model econòmic de les ciutats. Ahir mateix inauguràvem unes jornades com aquestes sobre restauració sostenible.
i cada sector d'activitat econòmica de la ciutat aborda ja, i molts ja han fet passes molt importants en el sentit de tenir un model econòmic que sigui sostenible, que vol dir sostenible en el temps, que vol dir respectuós i, per tant, respectuós amb el medi ambient, amb l'ús racional dels recursos naturals, socialment responsable, sostenible també, per tant, des del punt de vista social. En el cas del turisme, sabeu que estem fent esforços des de fa uns anys perquè estigui més desestacionalitzat, perquè estigui desconcentrat, que és el principal problema que hem tingut a Barcelona, està concentrat en barris determinats, sobretot al centre de la ciutat. Una gestió de la taxa turística que ens ajudi a incrementar el retorn positiu o compensar algunes externalitats negatives del model turístic, això també és turisme sostenible, és revertir els beneficis que té la ciutat i el sector en externalitats positives en aquells barris i activitats que han de suportar moltes vegades una càrrega feixuga per l'activitat turística, i que tot això sigui compatible doncs, amb un desenvolupament sostenible i de qualitat del turisme. Barcelona, ara ho comentàvem amb el senyor Azcárate, ha estat pionera durant molts anys en aquest debat. De fet, el 2004, el propi senyor Azcárate, ara lo comentàvamos, con el senyor Azcárate, en el marco del Fòrum de les Cultures, se desarrolló un diálogo coordinado por él que hablaba justamente de esta temática. Es decir, es un debate que no es nuevo en la ciudad, que hemos abordado. En el año 2010, seis años después, esta ciudad, en aquel momento era alcalde el señor Hereu, firmaba la Carta de Turismo Responsable. En 2011, siendo ya alcalde el señor Trías, y en el marco de la Asamblea Anual Global Sustainable Tourism Council, la ciudad fue la primera en recibir la certificación Biosphere de Turismo Responsable. Es decir, ha habido hitos y ha habido pasos muy importantes de la ciudad respecto a este tema históricamente. Aquesta perspectiva integral i transversal per la sostenibilitat turística i de totes les àrees de govern i de l'activitat econòmica de la ciutat, de tots els agents, dels gremis, dels sectors turístics, dels sindicats que actuen en aquest àmbit, és fonamental per assolir-ho. I acabo dient que, malgrat els problemes que indubtablement hi ha hagut els darrers anys a la ciutat de Barcelona, a l'entorn de la gestió del turisme, no, jo no parlaria de la indústria del turisme com a tal, sinó de la gestió concreta del turisme, malgrat tot això, avui per avui, el 86% dels ciutadans barcelonins consideren que el turisme és beneficiós per la ciutat. 86%. I aquesta és una dada que ens ha de confortar a l'hora d'afrontar amb tranquil·litat el que tothom percep com una activitat beneficiosa per la ciutat, malgrat que és veritat que hi ha una meitat dels barcelonins i les barcelonines que pensen que estem arribant als límits, la meitat. És beneficiós, però la meitat diuen que estem arribant als límits i, per tant, nosaltres, com a responsables polítics d'aquestes matèries, hem de ser molt responsables a l'hora d'emetre missatges públics per evitar també alguns puntuals fets, diguem-ne, que s'han produït també els darrers dies contra alguns hotels, que jo crec que també hem de condemnar de forma clara i nítida, entre altres coses perquè els hotels són uns aliats del turisme de qualitat. I amb això també hem de ser molt clars. Per tant, Barcelona, que ja té aprovat, després d'una feina ingent del regidor Colom, que ja tenim aprovada el Pla Estratègic del Turisme, que era és un instrument fonamental, que és el marc polític que la ciutat necessitava, i que, per tant, ja tenim un full de ruta que inclou, entre altres coses, la celebració de jornades com aquesta per anar evolucionant el debat, doncs estem preparats per dur-ho a la pràctica. Molt bé, doncs després d'aquesta introducció, que he intentat que sigui breu, jo cedeixo la paraula al senyor Tomàs Azcárate, que és president de l'Institut de Turisme Responsable. Tomàs? Sí. Gracias, teniente alcalde Jaume Colomi, presidenta de la Diputación y secretario general del Departamento de Empresas, Xavier. Autoridades,
Para mí, la verdad es que es un placer estar una vez más en Barcelona en un acto y en una conferencia que se inicia ahora, hoy por la mañana, aunque ayer estuvimos bastante tiempo por la tarde, un grupo de trabajo que lo voy a comentar, trabajando en los objetivos de la conferencia. Y es un placer porque me encuentro en mi casa en una actividad donde también, una vez más, afortunadamente, Barcelona coge este testigo de ser la pionera a nivel internacional, como lo fue, como comentabas antes, en el diálogo que en el 2004 se produjo de turismo sostenible en el Foro Mundial de las Culturas. Y digo pionera porque en aquel momento, en el año 2004, tampoco se sabía que el turismo sostenible iba a ser muy importante, iba a ser el instrumento más competitivo a nivel internacional en el sector turístico, como se está convirtiendo, pero también es verdad que no se sabía que iba a desarrollarse tan rápidamente como ocurre hoy a nivel planetario, el turismo y la importancia que tiene la sostenibilidad. Tal es así que en aquel momento, en el año 2004, Barcelona se posicionó a nivel internacional en este ámbito, no solamente por el diálogo, sino por lo que eso supuso después. Es decir, después del diálogo de Barcelona y en el ámbito del diálogo de Barcelona, se desarrolló durante 3 años lo que fue la conferencia y cumbre mundial de turismo para el desarrollo sostenible por la paz, que tuvo lugar, entre otros países, en Brasil, patrocinado por y apoyado por Naciones Unidas a través de UNESCO, a través de la organización de la OMT, la Organización Mundial de Turismo, con ese apoyo, ese patrocinio, y con el Programa de Naciones Unidas Medio Ambiente, es decir, por todos los organismos internacionales que tenían que ver. Algunos de los que estamos aquí en esta sala, pues tuvimos la fortuna, aparte de que el Instituto fue el encargado de desarrollar ese gran foro que duró 3 años, tuvimos la fortuna de participar en él y ser como institución pues uno de los responsables. Pero lo importante es que Barcelona en ese momento fue el marco para desarrollar esos eventos a nivel internacional. Hoy día está pasando lo mismo. Yo creo que Barcelona ha sido pionera desde entonces hasta ahora en todo lo que es el desarrollo y puesta en marcha y en práctica lo que tiene que ver los elementos del turismo. Y esto ha dado lugar a que Naciones Unidas vaya siendo consciente de la importancia que tiene la sostenibilidad en el sector. Tal es así que por primera vez este año se ha declarado, como bien sabéis, Año Mundial de Turismo para el Desarrollo, por la importancia Año Mundial de Turismo Sostenible para el Desarrollo, por la importancia que está teniendo la sostenibilidad a nivel planetario en el marco del turismo, la industria económicamente más importante a nivel internacional. Cuando hablamos de sostenibilidad, y en este año, siempre nos preguntamos desde distintos organismos de Naciones Unidas, en este caso en concreto desde el Instituto, que se creó en el año 97, llevamos ya muchos años con el desarrollo sostenible, siempre hablamos que la sostenibilidad tiene que medirse. Tiene que medirse, tiene que analizarse y tiene que valorarse y es un camino que se inicia y no debe tener fin, porque es un nuevo modelo de desarrollo. Estamos en un sector que es el turismo, que tiene que ver con todos los elementos y parámetros que conforman la sostenibilidad. Ya antes, desde el año 92, tenían que ver, pero ahora ya está reconocido por Naciones Unidas. Naciones Unidas, en el año 2015, ha aprobado la nueva Agenda de Desarrollo Sostenible, en las cuales se marcan los objetivos para el año 2030, que se marcan en 17 objetivos y 167 retos. Pero los objetivos, por primera vez, son absolutamente integrales. Es decir, son objetivos, estos 17, que tienen que ver no solamente con lo que antes entendíamos las tres patas de la sostenibilidad, es decir, economía, los aspectos socioculturales y los aspectos ambientales, sino que en este caso ya integran toda la actividad humana y le da tanta importancia a la innovación tecnológica, al desarrollo de la tecnología, a la salud, a los derechos de género, es decir, la igualdad,
los aspectos inclusivos, etcétera, etcétera. Y uno de los temas más importantes que se analizan en estos objetivos precisamente es los que se desarrollan a través de la nueva agenda urbana. ¿Me explico? A través de los temas urbanos de la ciudad. Porque la ciudad está cobrando a nivel mundial el mayor protagonismo internacional, porque es lo que está creciendo y donde se están contemplando los mayores problemas de los nuevos modelos de desarrollo y, en este caso, del sector turístico. Por eso, esta forma integral de ver lo que es el desarrollo sostenible, cuando se aplica a esta industria turística que hoy por hoy moviliza ya a más de 1.300 millones de personas a nivel internacional, cuando se aplica, se puede analizar la importancia que tiene y, sobre todo, cómo se debe de aplicar. Pues bien, esta conferencia lo que pretende precisamente es hacer ese análisis. Es decir, cómo se debe de aplicar los objetivos de desarrollo sostenible a la industria turística en los destinos urbanos. Esta importancia está reconocida a nivel internacional por todos los organismos, puesto que en este año, Año Mundial de Turismo Sostenible para el Desarrollo, los análisis de la industria turística en los distintos ámbitos que eso conlleva, la parte de urbana es, como lo reconoce la Organización Mundial de Turismo, la más importante. Nosotros, en esta conferencia, que llevamos, gracias al apoyo y al buen hacer, de no solamente del ayuntamiento, sino también de su entorno, porque yo quería destacar aquí el papel que la Diputación y los destinos de la Diputación están desarrollando actualmente, y quiero trasladar también mi felicitación, porque es espectacular a nivel internacional lo que se está haciendo actualmente. Gracias a esa buen hacer de Barcelona y de la Diputación, podemos decir que se está haciendo un referente a nivel internacional. Eso lo vamos a ver en las conclusiones, porque las conclusiones que se pretenden tener en esta conferencia son una declaración que se estuvo trabajando ayer por más de 20 expertos, los cuales yo agradezco su participación en esta iniciativa, expertos internacionales también, que se está viendo esta declaración analizándose a nivel internacional por el Consejo Científico del Instituto, a nivel internacional, con representantes de todas las regiones biográficas del mundo, del planeta, y al mismo tiempo también, no solamente la declaración, sino también lo que denominamos el memorándum. Memorándum es un desarrollo de declaración. La declaración, lógicamente, es un desarrollo de los objetivos de Naciones Unidas, como comento, para el desarrollo sostenible, y de la Carta Mundial de Desarrollo de Turismo Sostenible. Y este memorándum contempla dos aspectos. Uno, cómo se debe de aplicar estos criterios de Naciones Unidas al sector turístico urbano, cuáles deben de ser sus procedimientos para su aplicación. Y además se analizan lo que viene a ser los estándares, es decir, los criterios a tener en cuenta en una ciudad, en un destino urbano, para que éste sea sostenible. Es decir, los pasos que se están dando hacia el reto del planeta, que es la sostenibilidad en este ámbito turístico, se van a contemplar aquí en Barcelona hoy y mañana. Y yo agradezco a todos los que han participado y a todos los que llevamos trabajando aquí con el Ayuntamiento en Barcelona, porque no es un tema de ahora, llevamos ya un año preparando esta conferencia a nivel técnico y a nivel de análisis de cómo debe afrontarse estos criterios en una ciudad. Yo agradezco este esfuerzo porque va a ser un referente a nivel internacional con toda seguridad. Es decir, la sostenibilidad hoy día está ya asumida por la sociedad, ya no es una entelequia como en el año 2004 todavía era, es decir, todavía no se entendía bien por los ciudadanos del planeta. Hoy día ya es una necesidad. Los jóvenes, como todos los que están aquí, pueden saber, es algo ya que está dentro y exigido como herencia planetaria, y por tanto esa visión de la sostenibilidad aplicada al turismo desde aquí puede ser un referente. Muchas gracias por esta iniciativa. Muchas gracias, Tomás. Ahora pasaríamos a la proyección de dos vídeos, en el cual hablarán el señor
Rifai, que és secretari general de l'Organització Mundial de Turisme, i el senyor Joan Clos, director executiu de ONU Habitat. My dear friends, I'm delighted to greet you as you gather here for this International Conference on Sustainable Urban Tourism. I'd like to congratulate our valued affiliate member Turismo de Barcelona and Responsible Tourism Institute for their work to promote responsible and sustainable tourism. My dear friends, I wish I was there in person to be with you. Unfortunately, some pre-arranged engagements kept me away from you. Friends, this year, 2017, is the International Year for Sustainable Tourism for Development. Throughout the year, we are promoting the potentials of tourism to contribute to all the 17 Sustainable Development Goals, the SDGs, agreed on by the world leaders in 2015. Tourism can make a big contribution to the goals, particularly Goal 11, making cities and human settlements inclusive, safe, resilient, and sustainable. Yet, if we want to build a sustainable tourism urban agenda, we must make sure tourism is a tool for fight climate change, promote accessibility for all, preserve natural and cultural heritage, improve livelihood of communities, and facilitate the dialogue between visitors and host communities. Such developments require cities to rethink the way tourism is being planned and managed, regulated and managed as well. Urban tourism should fully align itself with national and local tourism policies, and it should be coordinated between all public and private actors, civil societies, and naturally the residents themselves. My dear friends, in this International Year for Sustainable Tourism for Development, we must harness the power of urban tourism to help our sector play its part in reaching a better future for people and for planet worldwide. UNWTO looks forward to our future collaboration, forward towards developing and delivering on the 2030 agenda. I thank you all very much and I congratulate you on this wonderful initiative. Thank you. Vull agrair i felicitar l'Ajuntament de Barcelona per l'organització d'aquesta conferència internacional sobre turisme sostenible en el marc de la nova agenda urbana. El turisme és una de les activitats que en l'actual model econòmic mundial està prenent una rellevància fonamental. En la mesura en què l'economia mundial està transitant des d'una economia basada en el sector industrial cap a una economia postindustrial, en aquesta transició el turisme a nivell global està incrementant i està sent una nova força, una nova impremta, una nova capacitat de generar valor, de generar ocupació i de generar activitats. Les xifres mundials del turisme estan creixent i totes les previsions en aquesta evolució postindustrial de l'economia fan pensar que aquesta serà una de les activitats que a nivell global seran més importants en el futur del que han estat en el passat. De fet, moltes estratègies econòmiques de molts països que estan en aquests moments buscant ansiosament desenvolupament es basa precisament en desenvolupar el sector turístic. És el cas, per exemple, de la major part dels països subsaharians, on hi ha una gran atenció a cuidar els actius que potencialment poden donar peu en el futur a un increment de l'activitat turística. Per tant, el sector s'està percebent d'una forma molt ansiosa com una de les potencialitats de creixement de futur.
Això planteja problemes perquè, evidentment, s'han d'evitar també qualsevol excés que generi inconvenients més que el valor que pot comportar. Per tant, es necessita d'una gestió acurada, una gestió sostenible d'aquest bé del turisme. I un altre aspecte fonamental a dintre del gran sector del turístic és el subsector del turisme urbà. Hi ha moltes especialitzacions dintre del turisme, evidentment, sol i platja, naturalesa en general, però d'una forma destacada també sobresurt amb força el turisme urbà, el turisme més vinculat a la creativitat cultural, a les activitats humanes, a la percepció del patrimoni urbanístic i altres. En aquest sentit, Barcelona ha estat pionera. Jo crec que des de ja abans dels Jocs Olímpics la ciutat de Barcelona va apostar per buscar en aquest sector del turisme urbà una font econòmica que pogués compensar la desindustrialització, la famosa crisi industrial dels anys 80, fruit que es va explotar aquesta crisi arrel dels canvis del preu del petroli en l'any 73 i posteriors. Com recordarem, a Barcelona vam arribar a tenir un 22% d'atur, unes xifres que en aquells moments van ser molt colpidores, i un dels sectors que ha ajudat a transformar l'economia de Barcelona ha estat el sector turístic urbà. Per tant, és una font de riquesa, i perquè continuï sent una font de riquesa sostenible, el turisme s'ha de gestionar. No es pot deixar tampoc a un descontrol o a l'exclusiva dinàmica del mercat, sinó que per aconseguir extraure'n el millor que pot donar, s'ha d'estar sempre vigilant, s'ha d'estar a sobre, buscant d'una forma consensuada i d'una forma acordada entre tots els actors que participen en el sector, solucions que preservin les parts favorables d'aquest actiu i que minimitzin o anul·lin les parts desfavorables. Jo crec que Barcelona ha après moltíssim en els darrers 30 anys, 40 anys d'aquesta evolució, i felicito i agraeixo especialment a la ciutat de Barcelona que s'hagi llançat a posar en marxa aquesta reflexió, perquè crec que pot ser molt convenient i pot posar les coses, centrar les coses en el seu lloc per tal d'aconseguir aquest equilibri, aquest equilibri, diguem, màgic entre buscar els factors positius i favorables del turisme urbà i a la vegada que evitem els seus excessos. Moltes gràcies i us desitjo el millor a l'Ajuntament de Barcelona i a tots els que participeu en aquesta conferència, us desitjo el millor treball possible. Moltes gràcies. Molt bé, doncs després d'aquests dos missatges del senyor Rifai i del senyor Clos, que evidentment a part de director executiu d'ONU Habitat ha estat alcalde de la ciutat i coneix perfectament la idiosincràsia de la nostra economia i dels reptes que tenim també a l'entorn del turisme. Ara donem la paraula al senyor Xavier Gibert, que és el secretari general del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Xavier. Moltíssimes gràcies, bon dia. Excel·lentíssima presidenta, il·lustríssim regidor, senyor president de l'Institut de Turisme Responsable, regidors, companys, autoritats, síndica, alcaldes, a tots vostès, senyores i senyors, molt bon dia. En primer lloc, agrair l'oportunitat de compartir aquests primers minuts d'aquesta conferència internacional impulsada per l'Ajuntament de Barcelona sobre turisme sostenible
pel desenvolupament en el marc de la nova agenda urbana, tot això dins de l'agenda també de Nacions Unides dels objectius i l'agenda de desenvolupament 2015-2030. És un espai el dia d'avui o d'avui i demà especialment pertinent per parlar de temes relacionats al turisme, turisme i sostenibilitat, turisme i territori, turisme i ciutat i, sobretot, i si em permeten, turisme i convivència. Per què és important reflexionar i parlar, però sobretot actuar sobre tot això? Deixin-me, faré meves algunes de les reflexions que feia el regidor quan parlava de Barcelona, però amb una visió més global del conjunt de Catalunya, no? El sector turístic és absolutament estratègic per la nostra economia. L'any 2016, dades molt recents, Catalunya ha tingut quelcom més de 36 milions de viatgers, 18 dels quals corresponen a persones vingudes de l'estranger i els altres 18 entre propis desplaçaments interns de Catalunya o d'Espanya. Amb una despesa total acumulada de poc menys de 21.000 milions d'euros, incrementant-se doncs, pràcticament un 5% sobre el 2015 i situant Catalunya el 8è país d'Europa amb ingressos per turisme i el 9è per turistes internacionals. I si pensem ja en els efectes de tot això en termes de producció de la riquesa al conjunt de Catalunya, estem parlant, en conjunt de Catalunya, torno a dir, del 12% del PIB i un 13% de l'ocupació que ens situa al voltant de més o menys 400.000 persones. És evidentment, totes aquestes xifres posen de relleu el que és la magnitud d'aquest sector. I que, juntament amb la indústria, el govern és clar i ho ha dit així, que persegueix un model econòmic amb un pes fonamental i superior a l'actual en matèria d'indústria, però juntament amb la indústria el turisme té un pes indiscutible amb l'economia d'avui i l'ha de tenir també amb l'economia del país en el demà. I faig meva també una reflexió que portava, però que l'ha fet el regidor. A vegades hem de dir tot això perquè és evident que al costat de tots aquests aspectes benèfics s'hi posen de relleu aspectes no tan positius. I a vegades podem caure en el perill d'emfasitzar molt més aquests aspectes negatius i posar en qüestió tot el que ha estat o tot el que és aquest sector, aquesta indústria que es deia, sense pensar que a vegades determinades solucions podrien agreujar o no tan sols no posar solucions, sinó causar a vegades perjudicis superiors a aquells problemes que es vol resoldre. I ho dic perquè, ho deia el regidor, el turisme ha estat en anys no especialment llunyans, el que ha estat el pilar principal de l'activitat econòmica i l'ocupació. I si pensem ara en les paraules últimes dites per l'exalcalde Clos, aquesta no ha estat una situació tan sols dels darrers anys, sinó que també podríem trobar situacions situades a fa ja 30-35 anys on el turisme també va ser una bona solució en moments especialment difícils pel conjunt de l'economia i pel conjunt de la societat. Per tant, és cert que al costat de tots aquests efectes benèfics cal cuidar especialment tots aquells que poden estar en el contrapès de la balança, però és evident que al final el que s'ha de trobar és aquest punt d'equilibri entre el benefici mutu, entre el conjunt de la ciutadania, del territori, de les ciutats i el turisme. Perquè és evident que des del govern, per exemple, el que es fa, i en molts casos, tot el tema promocional, tot el tema d'inversions, tot un conjunt d'actuacions estan precisament en la línia de fer un país especialment acollidor i perquè sigui també una projecció externa que comporti també una atracció per tots aquells que volen venir. Per tant, voldríem fugir del que és la preocupació per estigmatitzar el que podria ser una determinada indústria o una determinada activitat pels efectes no sempre prou beneficiosos que promou, sense oblidar o sense posar prou de relleu tot el que significa tant en termes d'activitat econòmica, creació d'ocupació, creació de riquesa i en tot cas també de progrés social. Fa pocs dies el conseller Baiget, el conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat, va dictar una conferència. El títol era prou explícit, turisme del conflicte a la governança. No els hi explicaré la conferència, però sí que hi ha un aspecte que va deixar molt clar.
El debat mai es centrarà, si més no per part del govern, en si turisme sí o turisme no. I, per tant, el debat el centrarem en com gestionem i, sobretot, com governem el turisme i com abordem tots aquells elements que al final entre tots farem que el govern d'aquesta matèria sigui un bon o un mal govern. Perquè no ens serveix, i això és evident, no ens serveix qualsevol model turístic. Si volem continuar, perquè ja ho som, una potència turística i volem consolidar aquesta posició, l'aposta és clarament per la qualitat, per la diversificació d'una oferta turística i un model turístic sostenible, paraula que suposo aquests dies es reiterarà contínuament, i responsable. Perquè el que sí que cal és tenir tots clar i assumit que no estem davant de la gestió d'un conflicte, estem davant, i així ho hem de veure, de la gestió d'una oportunitat i de la gestió del que ha estat fins ara una història d'èxit. Per tant, aquest és el repte, ser conscient de què hem de gestionar i governar un concepte i una oportunitat d'èxit. Aquest és el propòsit que ens ha de presidir, aquest és el propòsit que ens ha d'orientar tant el que són els actors públics, per suposat, però també els actors privats. De fet, aquest compromís i aquest propòsit compartit dels actors públics i dels actors privats ja es va formalitzar amb la Declaració de Barcelona, signada l'octubre del 2013, a través de conclusions importants i que han presidit en molts casos les actuacions dels diferents actors, perquè aquelles conclusions ja no poden ser només o un punt de referència o un afegit a una actuació, sinó que han de ser els elements claus que facin que qui determini venir a casa nostra ho faci perquè tingui en compte que promourà i forma part d'una oferta que té aquestes característiques. Equilibri, sostenibilitat, qualitat. Què ha fet la Generalitat de Catalunya? Ens deia què ha fet la ciutat de Barcelona. Doncs deixin-me destacar des de llavors dues actuacions. Una des del que és el conjunt de Catalunya a través de l'Agència Catalana de Turisme, doncs la certificació de Biosphere Responsible Tourism, que la vam expedir el 2015, se'ns va expedir allà el 2015, buscada més enllà de ciutats o destinacions concretes, buscant una certificació transversal que garantís en el viatger, que garantís el turisme, gaudir d'una experiència sostenible que protegís la cultura, l'economia local i disminuint sobretot l'impacte en el medi ambient. I aquest distintiu cobra especial en rellevància aquest any 2017, que a més ha estat designat com a any del turisme sostenible per al desenvolupament. La segona de les iniciatives ha estat participar i ocupar actualment, això és més conjuntural, però sobretot és la participació amb la presidència de Next Tour, la xarxa europea per les regions per un turisme competitiu i sostenible i l'impuls a totes les iniciatives i a tots els grups de treball i a totes les actuacions d'aquesta xarxa. Com deia, l'any 2017 ha estat declarat any del turisme sostenible pel desenvolupament. Catalunya s'hi adhereix, s'hi ha adherit i s'hi adhereix, és que no pot ser d'una altra manera. Però si em permeten, diguem que aquesta adhesió, per bé que sigui el 2017, perquè hi ha aquesta declaració, ha de ser una adhesió permanent i absolutament sostinguda en el temps. Parlava, em sembla que era el senyor Azcárate, de 1.300 milions de turistes. Hi ha previsions de l'OMT de que pel 2030 el volum pot acabar sent en conjunt mundial de 1.800 amb ritmes de creixement anuals del 3,3, de manera desigual perquè els països asiàtics emergents es mourien amb ritmes molt més alts. És evident que això promourà i afectarà una pressió addicional i permanent sobre aquelles destinacions més destacades a nivell mundial. Per tant, el treball a favor de la sostenibilitat és indispensable en els propers anys. El turisme ha de tenir en compte els impactes que comporta i ha de tenir instruments per repartir millor els beneficis que genera, evident, però també els impactes no tan benèfics que també comporta en sectors que s'hi veuen afectats indirectament. Des d'aquest punt de vista, Catalunya compta amb bons recursos. Tenim una llarga ja tradició d'anys de treballar amb elements de planificació,
plans estratègics que van començar el 2005, ha acabat el del 2013-2016 i estem treballant ja en el pla estratègic del 2017. Tenim plans de màrqueting, és a dir, elements de planificacions i maneres de treballar on amb l'experiència incorporarem de ben segur i de manera ineludible aquests aspectes. Algunes reflexions addicionals i ja per acabar. L'impacte, la intensitat, l'evolució del turisme ens ha portat moltes vegades a fórmules, a l'aparició de fórmules econòmiques diferents, que necessiten visions diferents i gestions diferents. Molt de passada i sense fer-ne polèmica, el que avui coneixem com a economia col·laborativa, el que va començar sent segurament un espai de consum col·laboratiu on afegia relacions i experiències entre particulars, està donant peu cada vegada més a relacions sota aquesta fórmula o sota aquesta denominació de l'economia col·laborativa, està donant peu o lloc o espais cada vegada més a el que són autèntiques relacions econòmiques i a noves fórmules de la relació econòmica. Des del govern en som conscients. En som conscients i estem treballant properament, i aquest mes de maig s'han de presentar les conclusions de tot un equip de treball configurat del govern des d'un any enrere, on intentarem posar les bases que orientin la manera d'abordar aquest fenomen i la manera d'abordar les noves regulacions. Per què? Perquè davant de fenòmens que segurament ja no es... ni es poden evitar ni són bons d'evitar per tot el que signifiquen d'espais també de progrés, s'adecuïn i es creïn espais d'igualtat de normes que evitin espais d'economia submergida, espais de manca de transparència, espais d'afectació a la leal competitivitat en els sectors econòmics. Per tant, aquest també és un altre compromís. I dues últimes referències. Una a Catalunya, evidentment l'hem fet, i Barcelona. Catalunya és un país, un petit país, molt divers, mancat a vegades, diem, de grans recursos naturals, però tenim altres grans recursos, patrimoni natural, patrimoni cultural, i tenim un gran privilegi, que és tenir una capital com Barcelona, una ciutat segurament de dimensions petites, però d'una dimensió qualitativa de relleu a tot el món. I Barcelona és molt més que la ciutat o és molt més que la Barcelona metropolitana. Barcelona és la capital indiscutible del país i, per tant, en tots els àmbits, però en aquest especialment, hi té un plus afegit de responsabilitat. I entenem que Barcelona, com a capital, no pot abdicar del paper tractor, de les immenses possibilitats que té el turisme com a sector econòmic i com a indústria en el conjunt del país. Per tant, és absolutament necessària l'entesa entre els governs del país, entre el govern de la ciutat, per una política global que tingui en compte demandes i necessitats de tothom, que contribueixi i potenciï la qualitat i irradiï aquests atributs a tot el territori. I una última reflexió a la col·laboració del sector privat i a la col·laboració amb el sector privat. El missatge del vídeo i el missatge del secretari general de l'Organització Mundial del Turisme també interpel·lava i també en feia referència. Totes aquestes bondats, totes les iniciatives que vinguin del sector públic, difícilment quallaran si no es fan amb una leal cooperació, amb tot aquest entorn de l'espai de col·laboració públic-privat, amb els sectors privats i amb l'entorn del sector. A tots ens interpel·la, a tots ens concerneix fer d'aquest país, d'aquesta indústria, una autèntica oportunitat i una autèntica motor de desenvolupament econòmic, social i de l'ocupació. Finalment, segur que aquests dos dies de reflexió incidiran en aquests entorns i en aquests aspectes. Per tant, molt bona feina i moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, senyor Gibert. Té la paraula l'excel·lentíssima senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona. Molt bon dia, ja per cloure aquesta sessió inaugural i sense treure'ls massa temps, perquè vostès avui han vingut a treballar, a reflexionar, a debatre, a fer moltíssima feina de la mà d'experts ponents. Vull saludar i agrair la invitació del senyor tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcellona, il·lustríssim senyor Collboni, també saludar el secretari general d'Empresa i Coneixement, el senyor president de l'Institut de Turisme Responsable,
al regidor d'Empresa i Turisme, senyor Colom, a l'alcalde de Sitges i diputat delegat de l'àrea de turisme de la Diputació de Barcelona, senyor Miquel Forns, i, evidentment, a la síndica de Greuges de Barcelona, senyora Assumpció Vilà, preocupada, entenc, per la convivència i, per tant, per garantir que el turisme es pugui desenvolupar en una ciutat com Barcelona, però també a tot el territori català, amb doncs, els nivells adequats de convivència, sostenibilitat i responsabilitat. Mirin, per cloure aquesta sessió inaugural, em sembla que tots els que m'han acompanyat han situat molt bé el centre de la qüestió. Quin és el centre de la qüestió que tenim entre mans? Que és transposar els objectius de la nova agenda urbana a l'àmbit del turisme i fer-ho possible no només a través de les administracions, de les institucions, sinó fer-ho a través dels que són actors directes, protagonistes directes de l'acció turística. Si no impliquem els que són protagonistes directes de l'acció turística, de l'activitat turística, no aconseguirem que aquests objectius de l'agenda urbana s'apliquin i, per tant, tinguin efectes concrets en el nostre territori. Això implica un treball conjunt de tots els que som avui aquí. I un treball conjunt que comporta no només doncs, el sector privat, com bé deia el secretari general, sinó també un model de governança per part de l'administració pública i també una conscienciació ciutadana molt clara en relació a com nosaltres podem aplicar, no només quan som agents i, per tant, actors de l'activitat turística, sinó també quan som receptors de l'activitat turística, com podem aplicar aquests objectius de l'agenda urbana. I mirin, des de la Diputació de Barcelona, nosaltres tenim una estratègia molt clara, que és una estratègia que va orientada a més doncs, de 300 municipis de la nostra demarcació. Nosaltres estem al servei de 311 municipis, que sumen 5 milions i mig d'habitants, en un territori alhora densament poblat, amb un patrimoni natural de gran valor i on hi ha un centenar de municipis molt poc habitats, gairebé en perill de desertització, però situats en paratges d'una gran riquesa mediambiental. I nosaltres considerem, conjuntament amb la resta d'institucions, i compartim l'objectiu de país en relació a que el turisme ha estat tradicionalment un valor fonamental del progrés econòmic i, a més, que ha evolucionat en positiu i d'acord en un nou context social i econòmic. Per tant, avui, com a Diputació de Barcelona, i potser la novetat que jo els puc aportar, és que estem proposant una aliança estratègica. Una aliança estratègica entre la capital, aquí avui molt ben representada, i el territori que acompanya aquesta capital del país. Aquest territori de 310 municipis, un territori preparat, un territori que té molt a oferir i que conjuntament amb tot el potencial de Barcelona Capital pot, per tant, afavorir aquest turisme sostenible i responsable que desitgem. En definitiva, perquè el nostre lema és molt clar, aquest lema de Barcelona és molt més, pensem que aquesta aliança estratègica pot permetre una millor governança de l'acció turística a la mateixa ciutat de Barcelona, perquè tenim municipis que poden situar el seu valor patrimonial, el seu valor cultural, el seu valor gastronòmic, el seu valor en relació a l'artesania, i el poden situar també en relació a el que són els itineraris que la ciutat de Barcelona pot oferir. Nosaltres ens mirem Barcelona com una gran aliada i precisament perquè estem convençuts que Barcelona és molt més i que Barcelona pot anar molt més enllà, oferim, per tant, tot aquest territori, un turisme rural, un turisme de natura, un turisme d'esport, un turisme de cultura, gastronòmic, d'artesania, d'agricultura ecològica, que pot revertir per fugir de l'abandonament i la desertització del territori interior i estimular, en definitiva, noves formes d'economia i desenvolupament sostenible. Acabo destacant una acció que com a Diputació de Barcelona volem dur a terme i destacar-la per la seva novetat. Una de les iniciatives més importants del mandat 2016-2019
és el projecte Vies Blaves. És un projecte destinat a rehabilitar la llera del riu Llobregat i els seus afluents, l'Anoia i el Cardener, per convertir en transitables més de 300 quilòmetres a la vora del riu mitjançant rutes per anar a peu, en bicicleta o a cavall. Estem parlant d'una inversió per part de la Diputació de Barcelona de més de 25 milions d'euros, amb un termini previst més enllà o fins gairebé al 2020-2021. Vies Blaves vol oferir recorreguts de mobilitat lenta a 85 municipis que sumen 1,2 milions d'habitants en un territori que inclou 4 parcs naturals i 12 espais naturals protegits i que considerem tindrà una influència que s'estén a 5,2 milions de persones que viuen a menys de mitja hora de l'eix del Llobregat, és a dir, el 70% de la població de Catalunya. Aquest projecte defensa en definitiva un turisme integrador i de qualitat, un turisme generador d'oportunitats, que pensa en el visitant, però també en les persones que viuen i treballen en el territori que rep aquest turisme. És un projecte que vol també l'aliança de la capital, perquè, com dèiem, si tenim aquesta aliança i som capaços de generar aquests itineraris que permeten aquest trasbàs d'aquest turisme intel·ligent, aquest turisme amb ambició cultural, aquest turisme amb ambició sostenible, serem, sense cap mena de dubte, molt més forts i posicionarem el territori com un territori que està en alineació absoluta amb la nova agenda urbana. Res més, que tinguin unes molt bones jornades. No els vull agafar més temps perquè vostès han treballat molt, alguns de vostès han vingut de fora del país i, per tant, desitjar-los molt, molt bona feina. Estarem molt atents a les seves conclusions. Moltes gràcies i bon dia. Doncs moltes gràcies als ponents i bona feina durant la jornada. Hola, bon dia. Mentre despedim a les autoritats que ens han inaugurat aquesta jornada, agrair-vos la vostra presència. La veritat és que amb molts de vosaltres fa temps que venim tenint aquest diàleg sobre el turisme, sobre la sostenibilitat amb el turisme, sobre el model de ciutat turística i de destinacions turístiques que tenim. Moltes gràcies per considerar que l'oferta d'aquest dia i mig de feina era prou interessant per deixar de fer les coses que habitualment feu i venir a compartir-la amb nosaltres. Ara darem pas a una conferència sobre turisme i impacte en el territori des d'una perspectiva sostenible. Aquesta conferència tenim la sort que ens la pugui venir a fer l'Erika Harms. L'Erika és la representant de Biosphere als Estats Units i a Canadà. L'Erika, a més, és una persona que ens acompanya des de fa molt de temps amb aquest diàleg que mantenim col·lectiu sobre el tema del turisme i la sostenibilitat. De fet, l'any 2011 ja la vam tenir a Barcelona, perquè entre el 2009 i el 2012 va ser la directora executiva del Global Sustainable Tourism Council i la seva assemblea es va celebrar aquí, en aquest any, el 2011. També ha desenvolupat diversos càrrecs directius a la Fundació de Nacions Unides i actualment és presidenta del Plan for People, que té la seva seu a Washington. Si alguna cosa podríem destacar de l'Erika és que la seva trajectòria professional el que ella ha volgut fer és construir ponts entre la indústria, els governs i la societat civil per tal d'aconseguir un progrés ambiental i social.
Us deixo amb ella, farà la seva exposició i després obrirem el micro a la sala. Moltes gràcies. Erika, quan vulguis. Muy buenos días a todos. Para mí es un gusto estar nuevamente en la ciudad de Barcelona y un placer poder celebrar el Año Internacional del Turismo Sostenible en tan grata compañía. Quisiera extender un agradecimiento especial a la ciudad de Barcelona, al Ayuntamiento de Barcelona, al Gobierno de Cataluña, a la Diputación de Barcelona por recibirnos hoy, como siempre, con tan buena acogida. Por supuesto, doy las gracias al ITR, en especial a Tomás y a Patricio Azcarate, quienes han tenido la gentileza de extender esta invitación. Veo también dentro de las caras que están hoy presentes muchos de los colegas que nos han acompañado en esta trayectoria de implementar el turismo sostenible a nivel internacional. Quisiera disculparme y pasar al lenguaje inglés, así que con su perdón, iniciaré la parte formal de la presentación en inglés. I am quite honored to be once again standing here today in the trend-setting city of Barcelona, celebrating yet another milestone for sustainable tourism. This would be the third time Barcelona has been a stage of iconic changes in sustainable tourism, setting not only a precedent within its own commitment to sustainability, but also by hosting those events that have marked important steps towards a global approach. In October of 2008, during the IUCN World Conservation Congress, with an audience of over 6,600 leaders from government, public sector, NGOs, businesses, social organizations, and the UN, and fortunately, the blessing of the current King of Spain, then Prince of Spain, and the Prince of Monaco, the first international global sustainable tourism standard was launched, the Global Sustainable Tourism Criteria. Philanthropist, chair and founder of the UN Foundation, Ted Turner, director Achim Steiner of the United Nations Environment Program, and former Secretary General of the UN World Tourism Organization, Francesco Frangiali, joined by super company in tourism Travelocity Sabre, and one of the leading NGOs in sustainable tourism, the Rainforest Alliance, presented the GSTC to the world. The criteria brought for the first time an umbrella standard that would unify the language to define and implement sustainable tourism. It was endorsed by government, businesses, and civil society, and in a process that the current secretary of the UNWTO, Mr. Talib Rifai, whom you just heard, has called the largest stakeholder outreach in tourism. The criteria have lived up to their expectation and are widely recognized as the minimum principle of sustainability. In June of 2011, as was mentioned today several times, yet another important breakthrough came in Barcelona with the Global Sustainable Tourism Council launch. The council was established in 2010 as a public-private partnership under the auspices of the UN, and it had grown to house over 250 organizations, all seeking to promote and implement sustainable tourism under the umbrella of the GSTC criteria. Despite being 20 years later than other industries, sustainability in tourism now had a global movement. This was also an important milestone, as you heard, for Barcelona, as during that same event, it was announced that Barcelona would become the first city to be certified by Biosphere as a sustainable destination. Today, we are here again, this time to address one of the most complex topics of sustainable tourism, urban tourism, and to unveil the new standard of Biosphere Urban Destination and the partnership Biosphere Barcelona. As Barcelona has learned and showcased, implementing sustainability in an urban environment is filled with challenges. Tourism is not desired.
During a visit I paid, or my first visit to New York City, as I was walking along the streets, I saw a billboard sign about the size of that sign that said, "Tourists, go home." That was striking to me, as every sign and billboard that I saw in my new home, Washington, D.C., encouraged me to visit New York City. But once I got there, I wasn't welcomed. This seemed very contradictory. After living in Washington for a while and enjoying the beautiful cherry blossoms, I realized what that sign meant. It meant that for those of us that lived in this city, tourism, while we are doing it, is great. But when we have to live with the consequences of it, and my commute that was a 10-minute commute suddenly became a 40-minute commute, the restaurant that I like to eat in, I had to make reservations a couple of days ahead. And suddenly seeing with the rise in tourism, the rise in prices for the services that I once had enjoyed for a reasonable fee. This certainly makes a difference for the people that live there. And while we do like to see and welcome guests, we also do not want to live with these unintended consequences. If we take a destination like the island of Manhattan, this problem is even worse. For a population of 8.5 million, they receive 16 million visitors a year in 90 square kilometers. That certainly represents a problem from many perspectives. Barcelona, if we just take the inner city, where most of the tourism occurs, finds itself in a similar situation. For 1.6 million people that live here, 30 million come and visit. This requires that there is a management of tourists and their needs. There is an expectation. I had an expectation when I went to New York City that I would be eating at the best restaurants, seeing the best shows, and being welcomed. That expectation is the basic provisions that I want to have when I am back home. That means that I will need accommodation, food, water, energy, entertainment, transportation, expected services. It also means that there will be sewage, that there will be garbage. In a city that is designed to host 1.6 million, as is the case of Barcelona, or 8.5 million people on a daily basis, having to provide for that additional amount of people becomes a challenge. How do you project consumption, acquire the resources, dispose of the waste? This task is very seldom accomplished successfully in an urban environment. Coordinating the provision of services and products for tourism is not easy. And who should be doing this service or providing these services? And this leads us to one of the bigger challenges, the government, governance. Who is responsible for provision of services of tourists? As we look at governance in general, we think of the agencies that provide these services to the inhabitants. However, for tourism, this is more complex. In destinations that are primary tourism attractions, the destination management organization becomes a coordinating agency that can plan, implement, and monitor, working closely with local and national authorities. But in cities, this issue becomes much more complex because tourism isn't the primary focus of the destination. It is the city. It is the daily life of the city with its traditional inhabitants. And tourism is just one component. To address the surge of travelers, the coordination between agencies needs to be flawless. Reality, however, demonstrates that is probably the hardest challenge to address in the implementation of tourism, not to mention when we start looking at sustainable tourism. The traditional concept of governance cannot be applied for sustainable tourism, and interagency collaboration at local, regional, and national level is a must. Another big challenge to determine is the value of tourism. All of the points that I've stated so far could be addressed. However, the biggest challenge is what is the value of tourism for those that live in these cities?
a type of tourism that brings a positive impact for the cities while providing the best visitor satisfaction. This answer in rural destination or cultural destinations may be clear, as it can provide distinct social and economic benefits, preservation of resources, and guidance for development. However, in urban destinations, the value does not always outweigh the cost. Maybe one of the most demonstrative examples is Venice, where the local population has been replaced by second home buyers and mass tourism. The backdrop of giant cruise ships visually pollutes the view of the Piazza San Marco. The once unique cultural Mecca, the city that drew the artists and nobles, has now turned into a made in China giant souvenir shop for herds of tourism. Living culture examples like the Murano Glass Factory have disappeared, and cheap trinkets have substituted the traditional and beautiful carnival masks, not to mention the environmental problems that can be identified. It is very hard to see the value of tourism when you go to Venice. While you can make a case for conservation of protected areas, safeguarding of species and cultural places through the engagement of sustainable tourism in rural areas, it is my belief that nowhere the concept of sustainable tourism is more relevant than in an urban destination. Only through a tourism development that minimizes environmental and cultural impacts and maximizes the social, economic, and cultural benefits of the destination and its inhabitants, while providing a satisfying experience to travelers, only that way can a destination thrive in a manner that benefits all stakeholders. What does that mean? The approach that Biosphere has followed is to use the Sustainable Development Goals as a guideline to define sustainability and align them with the tourism sector. For the urban destinations, Biosphere also draws from the new urban agenda to ensure that where applicable to tourism, appropriate indicators are provided. These guidelines, along with a number of international treaties and committees, laid out how tourism can become sustainable. Let's look at some examples of the SDGs and how tourism does make a difference. As we look at Goal 1, inclusive economic growth and poverty eradication, tourism is without a doubt an important driver of economic development. In many countries, particularly in the least developed countries, it is the main source of hard currency inflows. Sustainable tourism is a way to ensure that this revenue supports an inclusive economic growth, as the Secretary General mentioned, focusing on poverty eradication. Food safety and quality, goal number two. This is a critical issue when we look at urban environments. The city of Barcelona has 1.6 million inhabitants that need food. But then you have 30 million inhabitants that will need food as well, which are flowing in a stream that you don't control as you control the 1.6 million. So this is an opportunity to engage surrounding communities in the food production processes, linking back as an opportunity of inclusive economic growth outside of the boundaries of the city. As an urban destination, it will be important to look beyond its boundaries to ensure that all these elements are met. It is hard to perceive agricultural development in the middle of Manhattan unless we turn around Central Park. Security, hygiene, and quality of the food is very important in an urban setting where much of the needs are imported. Where it is not regulated, as is the case in the EU, systems need to ensure health and safety should be in place. Restaurant and food services strive in a city environment. However, they generate waste. This should be an important concern in the food management. Let's move to gender equality and women empowerment. The tourism industry is the largest employer of women. However, these jobs are primarily service positions. We can play a role in changing that. We can empower women to either aim at leadership positions within the tourism industry, but we can also encourage them to build their own tourism industry, or even better, enterprises that service the tourism industry. Decent work and economic growth.
This is one I feel that hits the tourism industry hard. We are not good at it. Not all industry sectors may play by the rules, and generally, fair wages and labor rights are not taken into consideration. Loopholes in the legislation, lack of controls, enough offer are some of the reasons that lead to these low wages, to the lack of contracts, and a high rotation of staff. Looking at the appropriate legal frameworks is important, and looking at them beyond the destinations. It is important that we come together and work with others in this pursuit. If we look, for example, at the cruise industry, they can get away with conditions of very low wages, practically no vacation days, because they are flying under different flags than those destinations where they work. So if you look at the two largest cruise lines, which are US-based, they still don't obey by the US laws, but rather have their largest supply of labor in the Philippines. When you compare labor in the Philippines to labor in a cruise ship, yes, you are getting a better wage. But when you compare it to what it should be compared, which is the labor rights in the United States, that is not the case. It is important, therefore, that we start working together with other urban destinations so that we can create a power as destinations, not individually, but as a conglomerate. Sustainable use of and management of water and the sustainable use of energy are two elements that are critical in the supply of tourism. Many cities, particularly along the coast and on islands, are faced with a limited water source. Management of water for tourism to ensure that locals are serviced is important. The demand of resources of the visitors to a destination puts water provision in danger. In Grenada, certain days a week, water is restrained and ration for locals, but some cruise ships docking still will acquire water there, or the tourists that are visiting the island may consume it as well. This inequality needs to be addressed in a sustainable destination. Ensuring access to sustainable energy, the tourism industry can here be a trendsetter in this goal and provide modern and intelligent services that improve energy and efficiency and increase the use of renewable resources. Very simple explanation, for example, the carts that we use in our hotel rooms. Why don't we take that technology further? Wouldn't it be amazing in my house when my kids leave, just instead of yelling after them every 5 minutes, turn the light off, just have a central switch that just takes it out? So we have developed technology that services the industry. That technology can be shared. Sustainable cities and communities, what brings us here today, translated to tourism means sustainable destination, including preservation of our heritage. Sustainable tourism can aid in establishing a plan for city development that will help preserve cultural and natural heritage by actively engaging them in the tourism industry. It can be a driver, as it is in many cities, for example, in France, for conservation of cultural and natural heritage in urban settings. There is, of course, the preservation of biodiversity, the conservation of protected areas, the funding of protected areas, the impacts on climate change to which tourism contributes substantially, and many of the goals already mentioned by the Secretary General. These are just a few examples of how sustainability can be defined in tourism for an urban destination. There are another couple of traditional elements when we are talking about cities that need to be addressed. Mobility was one mentioned this morning. Transportation is affected by tourism, particularly when we're looking at cruise destinations. Ensuring a mobility plan that allows locals to move effectively during peaks of tourism visitation is important. While transportation is a broader city concern, the tourism industry can be an ally in incentivizing sustainable transportation. Technology. Adequate technology can aid with mobility, regulating flows. Technology is essential to the renewable energy component as well as adequate resource management. Integrating this into an urban setting can provide an experience for travelers as well as a better way of life. Zoning. Cities establish zoning to regulate development. Incorporating tourism into zoning
plants is critical. One aspect of this is, of course, the traditional aspect of regulating where we're going to set up hotels, restaurants, and other activities. But I believe that zoning can also be considered for tourism visitation. And looking at what Barcelona is seeing, I see that this concept has already been adopted. There should be areas very much like we have in protected areas. Areas for mass visitation, areas that offer more unique attractions to those seeking experiences, and areas that are left to the local population. This is, as I mentioned, particularly important when cruise tourism is in town, because they bring thousands of people that have a limited time and are interested in very specific aspects, yet they create an important problem for the local population. Areas should be established that attract and manage mass tourism, that limit the interaction with locals, and disrupts to a minimum the lives of the people. For those travelers that are looking for experience and are willing to take in the life of the city, the boundaries can be open, but also will be the impacts that those tourists will have, which are much less than we have when we have mass visitation. Now, how do we achieve these goals? This is not an easy task, as the tourism industry is very fragmented. There are a lot of key players that need to work together to be able to implement this. And because we're talking about an urban setting, we're adding even more players that go beyond the boundaries of the tourism sector. So the equation and the formula are very complex. Here are some recommended steps, by no means all of them, but some that can prove some guidance. Setting clear and achievable goals that all stakeholders can align with. Now, who determines those goals? These goals should be set up in a stakeholder consultation process. But it's always good to start with a baseline. Opening up to a broad discussion in a stakeholder discussion can lead to confusion. The Sustainable Development Goals are a guiding principle that you can use for any destination. But they're not the only measures you can use. There's the Global Sustainable Tourism Criteria, there's the international treaties, there's the Code of Ethics, there is fair trade, and many others that can be cited. Destinations can prepare a set of goals, or they can engage in a certification process. If you look at the certification process of Biosphere, these goals have already been aligned and defined and could serve as the starting principle for any stakeholder consultation process. Convene stakeholder engagement processes. You can't just identify them, you need to engage them. Now, identifying all relevant stakeholders will be critical to the success of engagement and ownership. When we established the GSTC criteria, we made sure that each relevant stakeholder group was represented, particularly those that would raise more objections. Having those that do not believe at the table will enable us to move forward with their blessing and participation. In an urban environment, it is important to go beyond the traditional tourism player or the government agencies that manages the services that are provided. We need to look at consumer organizations, local groups that represent the communities and neighborhoods, labor representatives, chamber of commerce, amongst others. We need to adapt governance to sustainable tourism. I cannot stress this factor enough. This is one of the biggest challenges I have seen in all of the destinations that I've worked with. Developing a strong governing structure is essential to address many of the challenges that we are faced with today. Well, what does that mean? How does it look like? We need coordination versus imposition. The traditional practices and understanding need to be different in tourism. While there are actions determined by law and clearly assigned agencies to implement many of the tasks, it is important that there is a coordinated approach to sustainable tourism. Governance becomes a coordinating role. The process has to be multidisciplinary so as to address all elements that are relevant to implementing the cohesive strategy. This means that all agencies that have a stake in tourism service provision or services that will be impacted by tourism should be around the table. It has to incorporate different levels of government and diverse political stakeholders. One of the biggest challenges is change of government and the disregard of past policies.
There is a need for support by so many that the change of a few will not deter from the goal. Also, there is a need to incorporate stakeholders at all levels of government. In Cozumel, high-paying tourists that were staying overnight and came to the island to dive were driven away by cruise tourism. Cozumel has become the premier cruise tourism destination in the Caribbean, and all of this happened without them wanting it. This was a national strategy that never considered the views of Cozumel. The recent elected local government is pushing for a change and taking a more coordinated approach, demonstrating the value of a more diversified tourism strategy that will draw again on higher paying tourists that have less of an environmental footprint. So while in cities like Barcelona, we can think and strive to promote sustainable tourism, this will only be achieved if it is done in coordination with the national entities as well. Public and private partnerships. The private sector will more often than not pull towards their own financial interests than the social good. However, if they become an actor in the game, they may still try to push for the lowest common denominator. But once they're at the table and they sit down and negotiate and we do reach an agreement and a goal, they will also move forward to this goal. This was one of the successes that the GSTC had in establishing the criteria and ensuring its implementation. Everybody was sitting at the table, private and public, and civil society. We need to change the tone, particularly those of us working in the realm of sustainability. The word sustainability evokes all kinds of reactions. And while amongst ourselves, it's a wonderful world, tourism and sustainability usually invoke more of a negative aspect. Tourism should always be an experience, and that is just what sustainability actually is and provides. Through quality product, well-trained and satisfied employees, quality food and services, interaction with local culture, the traveler has a better and unique experience. People understand experience. That is what travelers are paying for. But so is the local population. We tend to forget that these are tax-paying people that leave more income per person than a tourist, and they pay it to experience the city as a resident with their taxes. And they want to experience it without disturbance and the adjustments that need to be made to accommodate the tourists. A better experience will continue the better flow of money. A worse experience will reduce the flow of money. A better experience will allow a destination to thrive, whereas a worse experience will destroy the destination. A better experience will allow for a higher price tag, as those that will come are looking for that experience. And this is what creates the value for travelers and for locals. There needs to be an agreed upon process, the establishment of a plan, a strategy, a roadmap, any way you want to define it, that dictates goals and the way to achieve them. It is a process that certifications play an important role as guidance principles and establish processes that stakeholders can follow. And as mentioned this morning as well, monitoring and evaluation. As Barcelona has experienced, the implementation of sustainable tourism is not static. Changes are constant. Actions have to be measured to determine effectiveness, and monitoring of the destination can identify threats, opportunities, and successes. It is important to have the mechanisms in place to react to the outcomes of the monitoring. Now, how do we operationalize the implementation of sustainable tourism? I would like to refer to the case of Barcelona, as I've seen it from the start of the city as what I am seeing today. As mentioned in the beginning of my presentation and by some of the presenters this morning, Barcelona became the first certified urban destination in 2011, 6 years ago. At that time, they had undergone an already monumental task of stakeholder engagement and consultation, had established a multi-agency collaboration, and had launched their sustainable tourism plan.
But as indicated, reality brings new challenges. When I came in 2011, Barcelona was facing a change of government. We actually, I think in 1 month, if I don't recall it, 1 month we visited one authority, the next month it was somebody else sitting at the same chair. And that created an uncertainty of whether the plans they had designed would withstand the government changes. Luckily it did. And the next government change brought more favorable conditions that have led to an even stronger commitment to sustainable tourism to be designed in a way that minimizes the negative impacts to the local population, which feels threatened by an accelerated growth in tourism. New challenges are faced continuously as urban environments change. Some of the critical problems facing Barcelona today include the growth of the informal tourism sectors, as are the Airbnbs and the Ubers of the world. While one may conceive the idea of reusing as a sustainable alternative to massive tourism development or increased transportation, the reusing that Airbnb and Ubers promise has actually led to an increase in second homes in some destinations, creating a building boom. In Barcelona, there's a small difference between the number of beds offered by hotels, 67,640 in 2016, and the ones offered by housing for tourism purposes, almost 60,000. Mind you, those are not the ones that can be, these are the ones that can be tracked, not the ones occasionally when somebody goes on vacation and puts their home on the site. This is a very interesting number. This situation is severely affecting the rental condition for locals, making it very expensive to the local population. Without the availability of controlled housing, tenants are at the mercy of the market prices, driven today by the opportunity to gain more money from short-term leases to tourism. It is the same in the transportation business. Rather than the original concept of higher occupancy vehicles that were already circulating, in cities like San Jose, Costa Rica, people who would not qualify for a taxi license bought a car and started to drive Uber. So it wasn't really a reusing, but it was creating a parallel business. What this has led to is an increased debt and social problems derived from a promise that not necessarily always is fulfilled. Another challenge is the growth of cruise tourism, and Barcelona has become a hub destination. With ports being controlled at national level, the development of the cruise tourism is, like in Mexico, handled as a national approach, but with a local impact. Increasing capacity of ports will lead inevitably to the increase in mass tourism to the city that creates problems but leaves little income behind. It is important to note that in surveys conducted by the city amongst residents, there is still a perception that tourism is beneficial to the city. However, one of the reasons the political party in office won is the promise to address the challenges presented by tourism. The same survey indicated that people felt that the capacity to provide tourism services has been exceeded. Fortunately, Barcelona has made sustainability an integral part of its urban DNA and has followed the steps to implement sustainable tourism and to address the growing concerns of the local population. First step, they identified and convened the stakeholders. In an open process, it is important to identify the main stakeholders of sustainable destination processes. Barcelona reached out to a quite large audience and convened different local agencies, associations, representing businesses, consumer, labor unions, chambers, neighborhood representation. In addition to that, surveys have been conducted to engage public opinion, and that public opinion has been captured and shared. They've created the appropriate governance structure. Barcelona had, in its early stages, set up a tourism council. This council has been expanded and today includes representatives from the general public, local residents, tourism businesses, commerce, restaurants, social groups, district experts, managers, and representatives from each municipality group. Its role has been defined to plan and manage tourism activities, open a door to involve the public in tourism governance, and seek to support the government by providing recommendations to policies and strategies, but also for its implementation. This model is not unique and can be found throughout Europe for the provision of tourism.
However, it's less common when we incorporate the sustainability component on it. And when if we go globally, the case of Barcelona can actually serve as an example for other destinations. Barcelona has established clear goals as defined in their 2020 strategic plan. The 2020 tourism plan of Barcelona was built on a participatory diagnosis process and an active stakeholder engagement. Its goal is to promote sustainable tourism, promoting maximum economic return from tourism activities, increasing visitor satisfaction by preserving the way of life of the inhabitants of the city. So in a nutshell, sustainable tourism. The plan includes 10 programs that range from governance, communication, sustainability, mobility, housing, urban balance, equitable distribution of benefits, tourist information, addressing tourism impacts, legislation and regulation. The next step was the adoption of the new biosphere standard within the concept of the already certified destination. Today, I have the pleasure to witness the next step, which is the launch of the Biosphere Barcelona Declaration, which extends its commitment to sustainability by adhering to the Sustainable Development Goals through adoption of the new Biosphere Urban Destination Standard. In my opinion, however, the success of Barcelona is the ability to adapt. Understand the changes and the needs that have arisen since I came here last 6 years ago. See the realities and change so that they are looking both at the experience of the traveler, but also the livelihoods. I am pleased to see that the actors responsible of sustainable tourism have this capability and have adapted. I would like to conclude today by leaving you with some more positive thoughts. As was mentioned today by Mr. Gibert, tourism is here to stay. It is a reality and no one, and it's not going anywhere. But it's a good reality and it could be put into good use. Sustainable tourism is the way to ensure we maximize benefits while reducing negative impacts. It is also the way to guarantee visitor satisfaction while maintaining the quality of life of the local population. We cannot make tourism go away, nor should we want to. As Mr. Gibert mentioned, it is not a yes or no discussion. It's a discussion of how do we achieve our goals. Tourism is a power of good. If you think the alternatives of what can substitute that level of income generation, you will find that with a few exceptions, the quality of life or the impacts to the destination can be much worse. In the case of my home country, Costa Rica, it is through tourism that we were able to displace massive cattling and that we were able to preserve and recover 25% of the territory under a protected area and have now the largest forest coverage that we have in a long, long time. Tourism pays. In an era where development and conservation funding is quickly dwindling, tourism is an important factor to get resources for conservation and preservation, but also is a promising revenue stream for destinations. Tourism conserves and recovers our heritage. While globalization is contributing to the disappearing of living cultures, local traditions, and even languages, tourism is able to bring them back. Monetizing the value through a unique service provision is enabling many of these traditions and practices to survive. In Croatia during the Soviet era, many of the handworkers' traditions were lost. Younger generations did just not have an interest anymore. However, these practices are coming back. Filigrane jewelry is one example of it. And this has been all made possible through the market created by the tourism industry. Sustainable tourism, particularly in urban settings, is a driver of change. The models that can be implemented by seeking a better, more attractive, and more sustainable destination can serve as a model to create better urban settings. Addressing mobility, worker rights, sustainable resource consumption will, without a doubt, prove to be the model that can serve to a sustainable destination of any urban destination.
However, an urban sustainable destination is a work in progress, as we have seen from the city of Barcelona. The baseline can be identified, the goals, which may change over time, may be outlined, and the process is defined. Implementation of these processes, however, will yield new objectives, and the process will continue in a constant cycle. You need to be prepared to work in this cycle. If you follow the Barcelona example and adapt, you have already done half of the work. Tourism opens up for partnerships, and partnerships allow us to become more sustainable. And you may find partners in the strangest places. Last year, Royal Caribbean announced its partnership with WWF in support of sustainable destination and is investing through adaptation of their tour operations as well as through projects in the betterment of the destinations that they visit. We require a change in paradigm. Even those of us working in the field of sustainability have to stop and think how technology can aid us, how consumer demand changes, how economic factors alter the social and cultural offering. Nothing is static, and we need to adjust to the time. Tourism is local, and we need to take local actions. However, as I mentioned before, tourism is also global. So we can't live in isolation, and we need to work with other urban destinations to achieve the strength to address many of the challenges that we face. Finally, sustainability is a journey. And I invite you all to continue down this path. While there is no end, every step of the way is an important and meaningful one. Thank you. Espectacular. Sí, Tomás, te quiero más desde que sé que es amiga tuya, ¿eh? Ha sido, y gracias por traerla. Bueno, no, de veritat, la veritat és que ha sigut una obertura super inspiradora. Crec que ens ha posat la Erika sobre la taula un munt d'idees, de suggerències, ha tocat tot, ¿eh? Ha parlat de dignitat i drets laborals, ha parlat d'impacte, ha parlat de necessitat d'adaptar-nos, ha parlat de convivència, d'acollida, de gestió, de governança. Joan, sembla que sap del que fem i ha parlat molt bé de Barcelona, que això també s'agraeix molt. La veritat és que m'he sentit com molt de dir, mira, la direcció de turisme no anem tan malament. Ara obrirem un torn de preguntes. Agafarem primer tres i veurem com, bueno, el temps que tenim i si som més o menys breus. Jo sóc la primera que quan tinc un micro a la mà em perdo, però intentem apuntar bé i així li donarem espai a l'Erika que ens pugui compartir més dels seus coneixements. Qui vol començar? Àngel, per favor, el micro. Gràcies. Gràcies, Erika. Inspiradora, como ha dicho Rosa. Una pregunta, en tu experiencia, en esos destinos donde has trabajado, has hablado mucho de cómo el privado se tiene que involucrar en este proceso. Y no es que no se, o sea, sí o no, es que es. Entonces, por lo tanto, ¿cómo? Entonces, me gustaría saber si tendrías algún referente, algún ejemplo, donde realmente, desde el punto de vista operativo y desde el punto de vista de generar una visión común, ¿no? Porque muchas veces la visión sale del público y el privado, bueno, tiene su negocio, hace sus cosas. Si tienes ejemplos donde esa visión ha sido compartida o ha nacido de forma compartida y cómo se desarrolla. Sí. El caso que mencioné, por ejemplo, de Cozumel, es uno donde la industria ha participado activamente. Si vemos la llegada de los cruceros, tienen un impacto muy negativo sobre los hoteles. Los hoteles han bajado su visitación y la industria hotelera ha tomado una participación muy, muy activa con el gobierno local para poder cambiar las regulaciones. Por supuesto, en el caso de la industria, los lleva a su propio interés y cómo va a ser mejorado.
En varios casos, en Alemania, estamos viendo también una participación. Uno de los proyectos en los que yo participo, estamos trabajando tanto con turoperadores como agentes de viaje, como los gobiernos, para poder crear una promoción del turismo sostenible en la capacitación de lo que es el consumidor final. Siento que, bueno, en Costa Rica, por ejemplo, ahora estamos pasando por el proceso de revisión de la norma de sostenibilidad y los principales actores que han cambiado eso ha sido el sector privado, ha sido la industria. Fueron ellos los que pusieron los recursos y fueron ellos que motivaron al ministro a cambiar y actualizar la norma, que aunque es muy buena, ya tenía 20 años de existencia. Tanto rentacars como operaciones marinas que se sentían que no estaban cubiertas por esa guía han participado activamente. Ellos formaron una cámara y tienen un consejo asesor que trabaja en la sostenibilidad, y dentro del consejo asesor están representadas todas estas industrias. Esas son cuando hay una conectividad. Hay como el caso que mencioné de Royal Caribbean, donde Royal Caribbean, por ejemplo, ha financiado a través de colaboración con la Organización de Estados Americanos muchos de los turismos sostenibles para evaluar, crear ese baseline y evaluar qué posibles proyectos se pueden hacer para llevar a la destinación, al destino, perdón, a ser un destino sostenible. No, el campo de ellos de acción es mucho más global y ha sido una interacción que se ha dado a ese nivel. Sin embargo, por ejemplo, en Falmouth, donde ellos tienen su terminal de cruceros, ellos desarrollaron el análisis bajo los criterios GSTC y crearon un consejo local donde ellos participan. Hay varios ejemplos similares. ¿Algú més vol intervenir o preguntar? Todo quedó clarísimo. No, és que necessiten el cafè. Ella. Si us podeu presentar... Bueno, perdona, Àngel, a l'Àngel no li he dit, però si us podeu presentar. Hola, mi nombre es Amara, Amara Cuenca, vengo de Estados Unidos, donde he vivido 4 años. Soy una fiel defensora del turismo, del ecoturismo. He trabajado en Nicaragua, Costa Rica, y lo que he presenciado es que, al menos en Estados Unidos, no se conoce qué es el ecoturismo o turismo sostenible, y a veces, como bien mencionaba Erika, hay un rechazo hacia él. Entonces, mi pregunta es, ¿cómo se está trabajando a nivel de ferias internacionales para intentar concienciar a los turistas y mostrarles los beneficios que tendría para ellos experimentar este tipo de turismo? Uh-huh. Bueno, Estados Unidos es muy grande, por eso es, si tú estás en la costa este o en la costa oeste. Bueno, son Colorado, Indiana y Oklahoma. Ok, bueno, sí, Oklahoma e Indiana probablemente no son representantes del ecoturismo. Sin embargo, lo que se está haciendo a nivel de Estados Unidos y Canadá, y como mencionamos anteriormente con la entrada de Biosphere a promocionar los turismos sostenibles, en realidad sí existe el ecoturismo dentro del concepto de los parques nacionales, y quizá el establecimiento de los parques nacionales es también una de las bases del nacimiento del ecoturismo. Irónicamente, fue creado por un promotor que vio los parques nacionales como una oportunidad para promover a las personas a visitar. Él tenía ventas de automóviles, entonces a utilizar mucho más el transporte público para visitar los parques nacionales. Sin embargo, la estructura de los lodges y cómo se presenta el turismo dentro de los parques sí es ecoturismo. Lo que pasa es que no se considera, excepto en la costa oeste, donde sí han avanzado muchísimo, en Oregon, Washington, en el tema de ecoturismo. No se ve como en países como Nicaragua, Costa Rica, donde es un tema de desarrollo. El turismo se ve un poquito diferente. Sin embargo, nuestra experiencia, Biosphere acaba de firmar un acuerdo en Canadá, en British Columbia, donde se va a hacer el análisis del destino, y estamos en conversaciones con otros destinos en Estados Unidos.
Fort Myers, por ejemplo, en Florida, aunque no lo denomina ecoturismo, ha tomado todas las medidas. En Estados Unidos no les gusta mucho, es lo que mencionaba, el tema de sostenibilidad. El concepto de sostenibilidad representa para ellos muchos obstáculos en su conversación, en obtener apoyo. Entonces, lo que hacen es hablar de una mejor experiencia. Para mí, Fort Myers es un excelente ejemplo, es un destino que está muy, muy bien conservado, de las mejores playas de Estados Unidos, donde han hecho todo lo necesario para cambiar, para uso de bicicletas, en lugar de estar promoviendo transporte, limitando el acceso de vehículos a los parques, promoviendo actividades de canoe en lugar de los jet skis, pero nunca lo hacen dentro de ese término de sostenibilidad. No sé si contesté su pregunta. Por aquí delante. Bon dia, buenos días. Damià Serrano, jefe del Laboratorio de Turismo de la Diputación de Barcelona. Mi pregunta es en relación a la medición. De alguna manera, tanto los impactos como después también las acciones tienen una dimensión y de alguna manera estamos acostumbrados a intentar medirlas para luego dimensionar también qué acciones se deben desarrollar. Uh-huh. Con tu visión global, me gustaría preguntarte cuáles son los grandes marcos internacionales o las grandes líneas que se están trabajando a nivel internacional para establecer unos marcos de medición sobre cómo de sostenible es y hasta dónde podemos llegar con las acciones. Uh-huh. Me parece que hay varios marcos, depende del nivel de complejidad o de cometido que tengan las empresas. Tenemos por un lado el GRI, que está midiendo, si estamos hablando de empresas mismas, mide de una manera muy, muy general, e inclusive están insertando el concepto de turismo en la última versión, si no me equivoco, ya se visualiza el turismo. Dentro de estas medidas, el Consejo Global de Turismo Sostenible estableció las medidas globales que se pueden implementar ya sea a través de certificación o programas voluntarios. Para mí la certificación sigue siendo, desde el punto de vista de medidas, el instrumento que ya fue creado. En ciertos destinos usted puede crear sus propias medidas siguiendo los lineamientos del GSTC, de los criterios del GSTC, se pueden establecer, sobre todo por lo que es la parte ambiental, que es fácilmente medible, guías para eso. Sin embargo, ¿para qué reinventar el agua tibia, verdad? Si ya existe un interés de llegar a ese nivel y tomar medidas y acciones correctivas, existen suficientes certificaciones en el mundo, ninguna como Biosphere, pero existen suficientes en el mundo que se pueden utilizar para estas medidas. El problema que tenemos sigue siendo la parte social, cultural, la parte económica también se puede validar de cierta medida, también tiene sus preocupaciones. Pero en la parte cultural estamos trabajando en otras iniciativas para tratar de identificar cómo medir adecuadamente con indicadores medibles el tema cultural. Y la parte social, pues también hay que hacer muchos trabajos en ese sentido. La última. ¿Por allá? Sí. Gracias. Paloma Zapata, de Sustainable Travel International. Mi pregunta va sobre el sharing economy y soluciones como Airbnb o Uber, que mencionaste en la, uh-huh. en la presentación. Mencionabas que esto afecta lo que serían las rentas de los destinos. Sin embargo, yo que tengo ya 10 años viviendo en Barcelona, vengo de New York, las rentas ya eran realmente prohibitivas para muchas personas, ¿no? Y estas soluciones como Airbnb dieron un apoyo quizás a esto y una solución para personas que no van a los tipos de hoteles que pueden haber en la oferta. Entonces, quiero que abunde más un poco en qué tipo de solución se puede dar para que estos dos tipos de oferta puedan coexistir. También pensando en que en sitios en vías de desarrollo, por ejemplo, se promociona mucho también lo que es el home sharing, ¿no? En las comunidades, etcétera. Entonces, uh-huh. es un tipo de oferta pues, que tiene su audiencia. Entonces, ¿cómo
que abundes un poco más en... No me quedó claro si cuando usted estaba hablando de que la oferta ya era cara, estaba hablando de lo que costaba un hotel o de lo que cuesta el alquiler para vivir alquiler, para una persona que vive alquiler, acá. El alquiler en los destinos como Barcelona y como New York, uh-huh. donde he vivido en los últimos 15, 20 años. Uh-huh. Ya eran realmente prohibitivos en estos destinos. Entonces, uh-huh. eso ha dado una... Tengo muchas amistades que daban esta oferta en sus casas y complementaban sus alquileres, por ejemplo. Uh-huh. Uh-huh. Entonces, ¿cómo lo ves hacia un futuro de cómo pueden convivir estas dos claro, tipos? Claro, sí. Como mencionaba, en realidad el concepto de sharing, de reuso, es en principio desde el punto de vista de sostenibilidad, si vemos por ejemplo el modelo de desarrollo de Croacia, donde no hay desarrollo masivo, sino lo que hay es un alquiler de las casas, desde el punto de vista de turismo eso implica primero que no se está desarrollando masivamente, no se está destruyendo para incorporar resorts, pero desde un punto de vista social sí tiene un impacto. En la última conferencia que participé ahí me tocó que la persona que estaba a la par mía tenía que desalojar su habitación durante 3 meses para que la pudieran alquilar para la época alta y no sabía si se la iban a alquilar nuevamente y bajo qué condiciones. Entonces eso implica que para la población local hay un impacto radical. En Turquía me tocó ver el desarrollo de alrededor de un área protegida donde habían limitaciones para construcción de hoteles, pero no limitaciones para casas. Entonces, un lugar que estaba bastante protegido, de repente se dio un desarrollo de construcción de casas que antes no existía, porque qué iban a hacer con esas casas cuando viajaban. Esto particularmente de personas que venían de Suecia y de Gran Bretaña. Entonces, ahora tenían una motivación porque aunque usaran la casa solo una vez al año, el resto del año le iban a alquilar y eso generó una expansión en el desarrollo. Entonces, aunque el concepto en sí es un concepto viable teóricamente y en muchos casos se aplica y presenta una solución, también presenta un problema que tenemos que articular. Regulación es uno. Si lo vemos desde el punto de vista de Uber, el problema social que yo mencioné en Costa Rica, olvidémonos de que no tiene las calificaciones o cualquier otros aspectos que se pueden regular, digamos, que con la retroalimentación que da el viajero. Existe un problema social de que las personas ahora están endeudadas, que tienen ya algo que no tenían anteriormente y que si por el gobierno las rechazó fue por alguna razón para no darles el permiso. Entonces, si hay una regulación adecuada, si podemos de alguna manera estos negocios informales integrarlos, yo creo que se puede dar una solución. O sea, si es un problema, no sé realmente cuál es la solución. Yo lo veo en Croacia, digamos, es para mí uno de los conflictos principales. Yo no quiero ver a Croacia desarrollarse de la manera que se desarrolló Cancún y hacia allá va. Y lo que le permite ese no desarrollo es el alquiler de los segundos de los hogares, pero tampoco quiero ver a las personas que están ahí afectadas de esa manera. Entonces, bueno, regulación se me ocurre lo que en sí mismo es un término contradictorio con el desarrollo de estas empresas informales, pero sí pienso que amerita, es un punto muy válido que amerita pensarlo muy bien y discutirlo muy bien. Bé. Continuem parlant amb l'Èrica fora fent un cafè, us convidem a tots a mantenir aquest diàleg actiu i ella no marxa, o sigui que la teniu. Darte les gràcies, de veritat, ha sigut de veritat un plaer, un plaer escoltar-te. Gràcies.